Val, però ara precisament tenim molt de temps pel torn de preguntes i si voleu fer preguntes per les dues ponències, el micro és per vosaltres. A part de felicitar els dos, està obert? Tenia que aproximar-me en tot cas. A més de felicitar els dos conferenciants, plantejar una cosa que els dos no han plantejat. De fet, plantejar tres coses. Primer, hi ha dues escàndols de fons que estan implícits en Los Cuatro Jinetes i en el riu d'or, que en parla Joan Safon, que és un és l'escàndol que provoca molt aprofitat immediatament per la política, per la propaganda aliada belga i francesa, sobretot també britànica, que és que els alemanys, com havien fet ja el 70, 71, davant de qualsevol i segons la seva pròpia jurisprudència militar, de forma acceptable, quan són tirotejats prenen hostatges. I això serà un tema que durarà un vintenni. És a dir, encara hi haurà discussió, debat i processament sobre el tema dels els afusellaments fets a civils en l'entrada, en la gran onada del Pla Schlieffen per part dels alemanys a principis dels anys 30. I això continua. I per tant, per a situar Blasco i els quatre genets s'ha de situar aquí. Això és un punt. El segon punt és que aquest tema, i en concret els quatre genets, hi ha tota una tradició que no he vist documentada, però és tota una tradició verbal, de que els diners francesos reguen generosament. Entenc que algun testimoni familiar per a Madrid, però diguem-ne per a Catalunya, algun testimoni verbal d'època, d'època volen dir de gent ara morta, i en concret la idea de que els quatre genets és pagat, és a dir, que rep Blasco diners per escriure el llibre. I que, evidentment, la premsa aliadòfila i un munt d'editorials, de les quals la més espectacular és Blue Week Eye, però del qual hi ha més, són sostingudes amb diners francesos, sobretot, els alemanys no són ni remotament tan hàbils com els francesos. Aquest seria el segon, entre cometes, escàndol. I el tercer tema és una cosa molt curiosa, que és que el gran tema de l'escàndol dels afusellaments de civils té un sentit molt concret a l'any 15, que s'extén al 16, que és que ens han disparat, diuen els alemanys, els capellans o gent afí des de les torres de les esglésies, amb el qual hem agafat els civils i els hem afusellat i hem cremat les esglésies. I això, els germanòfils espanyols, diuen el 15-16, això és lògic. Estan complint amb el seu propi codi de guerra. I els aliadòfils posen el crim, això és un crim, posen el crit al cel, això és un crim, això és una monstruositat. Passen 20 anys, arribem al 36-37. Això és el gran argument de les esquerres a Catalunya, és, i altres parts d'Espanya també, han disparat els capellans des de les torres de les esglésies, per tant hem cremat l'església. Crit de la dreta nacional, això és la destrucció de la civilització occidental, és barbària pura, etc etc, i viceversa. És a dir, hi ha una, en un període de 20 anys es passa amb dues parts, del blanc al negre. Són tres reflexions que em sembla que tenen a veure amb el que plantejàveu.
Sí, no, dic els tres plantejaments. Home, passa que molt apuntats per sobre. A veure, sobre el primer que comentaves, a veure, tota la guerra, tota la guerra, tota la guerra, els 4 anys de conflicte, la premsa liadòfila està insistint fonamentalment en un cas, no tant el cas francès, sinó sobretot el tema belga. I és allò, i el Blood and Gay, totes aquestes editorials, allò, es farten de publicar allò, pamflets, llibres, suposadament documentats amb xifres reals, etc, que ja sabem d'on surten les xifres, no? Allò dient allò que si la Universitat de Lovaina, que si la Universitat de no sé on, que si allò Liège, etc, etc, que tot destruït, publicant allò fotografies de les poblacions belgues, allò fetes miques, no? I sí, és cert, vull dir, allò és el gran allò, un dels grans leitmotivs propagandístics de la premsa liadòfila. De fet, allò hi ha moltes publicacions com Iberia, com a Espanya, no? Les portades, no? Són com grans pòsters, no? On apareixen allò, és a dir, on un dels grans motius també de propaganda és, ja que no tengo fotos, però allò, el soldat prussià, no? Allò, empalant uns quants nens amb la baioneta, no? Vull dir que en aquest sentit, sí, vull dir, és aquest la gran propaganda. Després, sí, allò, el que seria la novel·la Mare Nostrum recolliria tot el discurs allò, de la guerra submarina, que ens trobarem allò també, allò, publicacions que hoy han hundido 400 tonelades, hoy 500 más, hoy 600 más, mentre que la premsa liadòfila ho denuncia. Hi ha tota una sèrie de publicacions proalemanyes, que es diu Correspondència Alemana de la Guerra, on l'enfonsament de vaixells, allò, es publica allò, però satisfactòriament, és a dir, en el cas dels germanòfils, com són dels nostres, pues allò, enfonsar vaixells, cap problema, si és que la gràcia, i a més en certa lògica, perquè si són dels teus, el tema és allò, quantes més tonelades de hierro debajo del mar, mejor, no? Això pel que... I de fet, atacar el nacionalisme català a banda de Bèlgica, doncs, bueno, demà parlarà, per tant, no incidiré, parlarà en Joan Escolier sobre el tema Sèrbia, és a dir, també l'ocupació de Sèrbia, doncs, genera des d'una altra perspectiva, sobretot des del discurs nacionalista, de petita nacionalitat oprimida, que també ho és des d'aquest discurs bèlgica, no? Doncs el mateix tipus de propaganda. La premsa està financiadíssima, financiadíssima. El que passa és que no, allò, els arxius francesos, no, que et deixen consultar, doncs, evidentment el que no et deixen consultar és aquest tipus de coses. És a dir, intueixes allò pels comunicats que envien, etc, etc, que és obvi que hi ha determinada gent, determinat tipus de discurs està dirigit. I sobretot no sé, fa molts anys que no vaig al Ministeri d'Afers Exteriors francès, ara parlar de papers igual ja està caducat, vull dir que no van tenir digitalitzat, però bé, allò, el Ministeri d'Afers Exteriors francès marca molt clarament allò, què és el que està bé de dir, què és el que està malament de dir, i en aquest sentit, quan interessa, allò se'ls recolza, quan no interessa, no els hi recolza, com passa el 1917, no? Que en un moment donat, tot el tema de la crisi del mes d'agost reconverteix els aliadòfils de tota la vida, no? En germanòfils declarats, allò, equiparant-los als rebels irlandesos, perquè es considera allò que els projectes insurreccionals, allò, paral·lels o abans o després, que s'havien de produir a l'estiu del 17, no? Pues, bueno, que tenia la mateixa característica que la insurrecció de Pasqua dels nacionalistes irlandesos. Per tant, i a més, en un context on ja s'ha produït la Revolució de Febrer, que més o menys encara s'accepta per tot el discurs de... Bueno, de fet, la República de Febrer russa diu que es mantindrà dins de la guerra, no? Però, clar, tot el que succeeix després, a l'octubre-novembre, on els bolxevics ja diuen que se retiraran de la guerra i que es considera com un acte de germanofília, i que cal entendre la intervenció
de les potències aliades a Rússia com un front més de la Primera Guerra Mundial, perquè clar, es planteja només com una cosa de la que serà la Guerra Civil Russa, però no, vull dir, ells intervenen allà i, de fet, per exemple, envien legionaris estrangers a lluitar amb un sentit allò de dir, a veure, és que s'han retirat de la guerra però no volem que es retirin de la guerra, anem a lluitar per canviar el govern perquè Rússia torni a lluitar contra els alemanys. Vull dir, tot plegat per explicitar que en un moment donat aquests aliadòfils que estan enfrontant-se al front al fons 13, que estan qüestionant la monarquia, doncs, pels seus objectius en aquell moment, 1917 en concret, deu ser equiparables als bolxevics, no? Un Marcelí Domingo, un Macià, etc, etc. Això se'ls equipara. I amb els nacionalistes irlandesos, que tothom els identifica amb els bolxevics, que tothom considera que han rebut diners, ajut militar, etc, etc. I aleshores, això en la premsa, vull dir, clar, hi ha hagut aquesta intervenció. L'altre, el discurs religiós, sí. Bueno, és el que comentava quan he llegit l'escena goyesca, no?, de l'afusellament, és a dir, el tema jo, per mi, vull dir, pot semblar estrany, però no és estrany que Blasco de sobte ho converteixi a un capellà en un heroi, perquè la guerra converteix a tothom en el poble. I en aquest sentit, el poble francès, en aquell moment, tot ell és el poble. I em sembla que serveix, com deia, de, diguem-ne, de model, no? És a dir, que el que està succeint a la novel·la, el que està succeint a França, en el fons, Blasco el que fa és allò, una referència aparentment velada, però que jo crec que per mi és força evident, del que era els fets del 2 de maig. No? I que en aquest sentit, vull dir, a veure, Blasco és un tipus profundament patriota, però també explicaria l'evolució que pren el blasquisme i el lerrouxisme, dius tu, als anys 30, és a dir, entren a formar coalició els radicals amb la CEDA, el govern de la Segona República, anomenat, allò malament dit, el bieni negre, no? I vull dir que tot depèn també, bueno, això, de la conjuntura. Vull dir, en aquests moments la conjuntura és la defensa del poble en armes, és la França tota una ella que allò es defensa contra els alemanys invasors, contra allò, els germànics protestants, luterans, etc, etc, i evidentment allò, els capellans catòlics francesos, doncs, bueno, allò reben, han de rebre com la resta del poble, però és la idea també de la unió patriòtica, vull dir, de la unió sagrada, que plan patriòtica, no, unió sagrada francesa, en la qual tots els francesos de qualsevol condició social, ideologia, etc, etc, són el poble defensant-se de l'imperi germànic. No? Jo suposo que cal entendre també aquest recollir del sector eclesiàstic, dels sectors clericals, com a bons des de França, des del punt de vista de la Unió Sagrada. Clar, si no, tampoc s'entendria, penso jo, tot el tema de la destrucció de catedrals, no? Perquè vull dir, allò, la premsa republicana aliadòfila allò, presenta fotografies d'allò d'esglésies catedrals, allò, no respecten ni la religió, no respecten res, ho han deixat tot esmicolat, fet miques, etc. No? Però jo diria una altra qüestió, és a dir, per exemple, rememorant la setmana tràgica, allò, determinats sectors republicans, que no són els radicals, no? La destrucció d'edificis religiosos a partir del seu discurs de la civilitat, de que per ser modern cal ser civilitzat, home, condemna amb força el fet d'utilitzar la violència contra els capellans. Una altra cosa és diguem-ne, la diferència de criteris sobre entre clericals i anticlericals, però, i de la mateixa manera que en el 36, no?
allò, el govern de la Generalitat s'esforça molt i moltíssim, no?, en protegir eclesiàstics, edificis religiosos, etc, etc. Vull dir que jo crec que ho recolliria també a partir d'aquest discurs del que és civilitzat, no? I aleshores, què és el que és civilitzat? El civilitzat és no fer la guerra i l'incivilitzat és fer la guerra. La guerra es planteja a la Primera Guerra Mundial com de la mateixa manera el discurs de la guerra civil des del vessant republicà, que el bàndol republicà, com els francesos a la Primera Guerra Mundial, consideren que la seva guerra és justa precisament perquè han estat agredits, no? I aleshores, des d'aquest punt de vista, la guerra bona, no?, i la guerra dolenta és quan tu colpeges, no?, i la guerra bona és quan tu frenes el cop i de rebot, no?, colpeges a l'enemic. Aleshores, matar l'enemic no és un acte d'injustícia, sinó que és la conseqüència lògica de l'agressió. I a partir de jo crec que aquest discurs impregna tot el període que va de la Primera Guerra Mundial, jo crec que fins i tot una mica abans, és a dir, que en el cas espanyol, tot el tema colonial sobre la guerra justa, la guerra injusta, l'imperialisme bo, l'imperialisme dolent, no?, està farcint el debat, no?, i que ja arriba fins a la Segona Guerra Mundial. Continua després amb d'altres maneres, no?, però vull dir que darrere de tot això hi ha aquest debat. No sé si he contestat, però... En fi. Poc em queda a mi afegir, però en tot cas reformar aquesta idea de la campanya catòlica, no?, d'alguna manera, la mateixa Ibèria farà campanya adreçada al món catòlic de dir, si teniu alguna tentació de germanofília, mireu el que fan aquests suposats defensors de la fe davant de la República Francesa heretge i, bueno, laïcista i l'heretge Anglaterra, doncs que l'Alemanya suposada defensora de la fe entra sang i foc, mata capellans, crema esglésies, bombardeja o quasi bé destrueix la catedral de Reims, la màrtir, la Bèlgica màrtir, però la pròpia França també juga aquest paper, recuperar lo de la filla predilecta de l'Església, doncs els hi va molt bé per aquesta idea molt, molt ben apuntada de la Unió Sagrada. Per aquest punt del tema religiós, poc més puc aportar. Però existeixen pamflets i papers dedicats expressament, doncs, a fer campanya als catòlics espanyols, com diuen. El mateix món catòlic té divergència de criteris. Hi ha, per exemple, l'arcabisbe de Tarragona, és profundament francòfil, visita França en guerra, del doctor Antolín López Peláez, i en canvi, doncs, bona part del clergat és germanòfil. Com a anècdota, quan prenen Jerusalem, sembla que és en Xammà o no sé qui, va preguntar al bisbe i tal, bueno, els aliats han pres Jerusalem en els sarraïns, i diu, escolti'm, ja estava bé com estava, a mi no m'expliqui històries. No puc afegir gairebé res més. Pel que fa als torpedinaments de vaixells, també serà una constant. Els mateixos ja els enfonsaran un de vaixell, vull dir que ho viuran en pròpia carn. També el risc i el fet moltes vegades de jugar-te-la també faran que si passes i aconsegueixes sortejar, el negoci sigui bastant bo, amb un cert risc, que si no se'n va l'aigua, el vaixell i tota la càrrega, evidentment. I el finançament francès, doncs, bueno, el David ho ha dit i ho ha investigat bé. Aquí potser podríem destacar alguns noms. El mateix cònsol Eduard Gosen, em sembla que, per exemple, en el cas d'Ibèria no és un facilitador, però sí que és un receptor entusiàstic de la idea d'Ibèria. I recordo alguna carta que diu... que bé, una colla d'escriptors i tal s'han posat a disposició, faran una revista i tal, i com comentàvem abans, doncs fins i tot en aquest any 17 li costarà una mica el càrrec per el mètode de la patada cap amunt.
enviat de ministre plenipotenciari a l'Argentina per excés de simpatia per als aliadòfils. Curiosament, el seu fill acabarà també nascut als anys de la Primera Guerra Mundial a Barcelona, acabarà sent cònsol als anys 60 a Barcelona. Això no té més, però em sembla que és un personatge a tenir en compte i que era el cònsol, que si aquest matí heu vist la carta que portava el Plàcid García Planas, era el que notificaven a la vídua del català, aquell que va morir, del sergent català, fill de francesos, que va morir al SOM, doncs era aquest cònsol, una persona que cal seguir, que algú hauria de fer alguna investigació, perquè em sembla una persona fonamental en aquesta liadofilia catalana, igual que em sembla important alguns industrials francesos establerts a Barcelona, i de més amb aquesta certa, doncs, el mateix perfil biogràfic del personatge que avui ens plantejava el Plàcid, no? Vull dir, estic pensant, per exemple, en l'Eloi de Touche. L'Eloi de Touche és una mica l'home que hi ha darrere d'Ibèria. Ell és un fabricant dirigent patronal, metal·lúrgic, i és si no el soci capitalista, sí el que s'encarrega d'anar a les 2.000 famílies franceses de Barcelona, que en aquell moment són la colònia més important estrangera, i dir: subscriviu-vos tots en aquesta revista, i d'alguna manera sustenten la revista. Tenir 2.000, amb les xifres baixíssimes que hem sentit dir a Ametlla que tenia la premsa catalana, tenir 2.000 subscriptors segurs i que pagaven és la manera d'assegurar i mantenir una revista. Aquest Eloi de Touche, a més, ja, curiosament, hi ha un moment que els d'Ibèria, l'any 19, volen continuar com a revista econòmica i fan unes escriptures de constitució d'una societat, i allà vaig veure el seu nom. Octavi Lacant era un altre, Octave Lacant, era un fabricant de rajoles que tenia la fàbrica al Vallès. Jo diria que era cap a Mollet o un lloc així, no ho sé. Però vaig buscar-ho, i un altre, tal Martí, i eren els socis que feien amb l'Amadeu Hurtado i el Claudi Ametlla una futura revista d'economia que mai més se'n va saber. Però en tot cas, era el paper, doncs, de la colònia francesa, em sembla fonamental. Colònia que en aquell moment no només té escoles, sinó té església, té, doncs, tota una organització pròpia, doncs, per als fills i per als súbdits, i que, com hem dit aquest matí, també aniran a la guerra, evidentment. Faré jo. El primer, felicitar-vos els dos per la vostra intervenció. I una pregunta doble, una pregunta per cadascú, però doble. Una pel David, que és: per què, sent aquesta novel·la tan infame i tan dolenta com és, has decidit escollir-la per fer la teva presentació? I per què fer la teva presentació basant en un text literari? I la segona pregunta, pel Joan, amb comentari inclòs, és dir: les xifres de 7.000 exemplars voldrien alguns diaris d'avui en dia tenir-les? Premsa catalana, actual. Sí, no de venda, eh? Bueno, de tiratge. És dir, també voldrien alguns tenir-la de tiratge. I penso en el conjunt del territori de parla catalana, no només Barcelona. I després, aquesta professionalització que hi havia, també voldríem alguns cobrar 40 duros com el Robi de Virgili, i no estar fent les col·laboracions com es fan avui en dia. Però la pregunta interessada és: com es van formar com a periodistes aquesta gent? Perquè quan un arriba a veure el nivell mitjà de la premsa d'avui en dia, directors, redactors en cap, etc., diu que estan a una distància tan abismal d'aquesta generació, i voldria aquestes dues coses. David? Per què vaig escollir els quatre jinetes? Bueno, a veure, hi havia l'obra novel·lística del Blasco es concentra, allò, tres novel·les, però de les tres
aquesta em va semblar que, primer, està escrita durant la guerra, no havia contestat si ja està finançada, allò, ja em deixava alguna cosa, s'escriu durant la guerra, però les altres són ja acabades la guerra. Aleshores vaig pensar que millor un text propi del moment de la guerra. I jo crec que la lectura de Los cuatro jinetes de l'Apocalipsis, que tens tota la raó, per mi és un llibre molt feixuc, molt lent, molt poc dinàmic, però que sí que recull totes les, allò, per una manera, les neures del discurs francòfil. En els primers moments, quan s'explica la biografia del Marcelo Desnoyers, allò, els precedents de tot el discurs dels comunards i tot això, tota l'herència republicana, etcètera, etcètera. Però després és tota una descripció del que són, és a dir, quan ja comença la guerra, és una descripció allò novel·lada de tots els pamflets que llegeixes al llarg de la guerra, però convertits en novel·la. No? I aleshores, és a dir, per dir-ho d'alguna manera, és el mateix que fa León Uriz amb Éxodo pels sionistes, no? Pues ho fa Blasco Ibáñez, allò d'intentar generar una novel·la, allò, amb allò que pot interessar al gran públic, història d'amor, pendències, etcètera, etcètera, i introduint tots els temes propagandístics. La invasió a Alemanya, quan deia l'Enric, atacant allò amb població civil, reprimint a la població civil, després allò, el patiment de la societat francesa davant d'aquesta invasió, el poble allò defensant-se dels alemanys, i després, a veure, com a autor d'un llibre, com a coautor d'un llibre sobre els voluntaris catalans, no? De sobte, allò, analitzant la novel·la, vaig pensar, dic, ostres, després de 20 i escaig anys treballant aquest tema, de sobte se m'il·lumina la ment i la biografia de Julio Desnoyers podria ser la biografia de Pere Ferrés Costa, però en versió hispano-argentina. I vaig pensar, bueno, dic, no parlaré mai més dels voluntaris catalans, m'ho promès jo. I amb el Joan, però una mica per això. És a dir, el fet de que, ostres, tant temps treballant sobre el tema dels voluntaris i resulta que tenia aquí, no?, l'explicació de com un individu, no?, en teoria estranger, de sobte t'està explicant Blasco, no?, el procés pel qual probablement van aparèixer voluntaris per lluitar amb els francesos. I en aquest cas, una cosa que va saber veure molt bé el Joan quan vam estar veient tota la premsa, i és que realment els primers a mobilitzar voluntaris no van ser els catalanistes, van ser els larroxistes. I de fet és a la premsa radical on més surt en els primers anys de la guerra el tema de unos cuantos compatriotas de México, de la Argentina y de Chile los hemos visto circular con banderas francesas y de sus patrias por las calles de París, ¿no? I bueno, jo crec que realment els primers aliadòfils convençuts són els republicans radicals, Blasco i el blasquisme, tot i que després l'aliadofília catalanista és molt important. Per tant, els republicans francòfils ho seran de veritat en el sentit de la guerra a partir de la tardor. Vull dir, quan comença la Primera Guerra Mundial, els republicans catalanistes fan una... Ui, s'ho pensen molt. És més, alguns estan pensant en que s'ha de fer un govern d'unitat nacional, de liberals i de qui faci falta, no?, de partits dinàstics, per intentar salvar la situació espanyola del problema de la guerra. Aleshores, en aquest sentit, no?, doncs bé, allò, el republicanisme radical, el blasquisme, etcètera, etcètera, doncs són des del primer moment allò, els més, allò, diguem-ne, són els més matiners, no?, en tot el tema de reclamar voluntaris, etcètera, etcètera. És a dir, els catalanistes triguen 2 anys allò,
en fer una cosa allò de dir, bueno, doncs anem a fer la nostra propaganda al respecte, són ells. I aleshores, doncs bé, el Blasco el que fa és dir, vull explicar la història d'un voluntari sense dir que és un voluntari, no? En el sentit que es posava la premsa. Va fer gràcia per això, és a dir, com de sobte un tema que ja havia estat treballant, no? Primer en solitari, després amb el Joan, doncs, allà, mira, me l'he encontrat així. Breument, una cosa, ha dit que no tornarà a parlar mai més dels voluntaris catalans. Jo espero, i ho dic en públic, no, que no sigui veritat, perquè si no estic equivocat, tant en David Martínez Fiol com en Joan Escolies, que acaben de publicar un llibre que porta per títol 12.000, suposo que en referència a 300, però una mica multiplicat, sobre els voluntaris catalans a la Primera Guerra Mundial. Si no vaig entendre malament, al desembre faran una presentació oberta al públic sobre aquest llibre, i aquest llibre va de voluntaris catalans. Per tant, no ens explicaràs una novel·la, parlaràs de voluntaris. La pela és la pela. Deiem el que puguem. En això sí. Res, breument contestar als comentaris del Sebastià. Evidentment, jo penso que part de la culpa de certa distorsió en el fet, o que ens sobti aquestes xifres de l'Ametlla, és culpa nostra, perquè no tenim en compte que en aquell moment els principals diaris no són ni La Veu de Catalunya, ni El Poble Català, ni tan sols La Publicitat, sinó que són Les Notícies, El Diluvio, La Vanguardia i, en concret, què? El Diagráfico, que també serà una innovació, per cert, en la seva època, i dirigit a la primera etapa per Santiago Vinardell, un periodista mataroní que acabarà implicat en l'afer Estraperlo i afusellat els primers dies de la Guerra Civil a Madrid. Els tiratges de La Vanguardia l'any 1919, quan es fa doncs, les estadístiques de la premsa, arriben a centenars de milers. O sigui, si aquí contem que Ibèria tenia 8.000 exemplars i que pocs anys abans el Poble Català en tenia, quan hem dit, 7.000, 8.000, també, i que em sembla que si no vaig errat en aquestes estadístiques de l'any 19, La Veu té uns 15.000, vol dir que tenia molta més influència social i pel prestigi de les seves plomes i pel llegat que ens ha quedat i per la llegenda una mica mítica que hem rebut doncs, dels grans intel·lectuals, del Pla, del Segarra i companyia, que no pas la popularitat en nombre de lectors. El mateix Pla va començar en el periodisme Les Notícies, que era un diari doncs, d'avisos i informacions dures i pelades, al qual no hi havia cap espai per l'opinió ni per la digregació. La professionalització, estic totalment d'acord. Em sembla que la professió de periodista, i això ja s'escapa una mica el tema, ha viscut 50 anys d'or, però tornem a estar a les mateixes. O sigui, en aquest moment aquests periodistes han de buscar col·locacions, i en el cas d'Ametlla, honestes, però en aquella època el fons de rèptils, el mateix Màrius Aguilar, i no ho he explicat, era empleat d'Hisenda i no va anar mai a treballar. I va haver una vegada que havia d'anar perquè sabessin que era ell, i ja van buscar la manera de portar un altre perquè no hi hagués ni d'anar. O sigui que sempre la buscada d'una manera de sobreviure i poder alhora portar a terme aquesta activitat periodística, moltes vegades que formava part de la mateixa militància, vull dir, eres del casino republicà l'any 1901 i alhora escrivies en el diari i a més si eres una mica poeta doncs feies poesies o estrenaves una obra en el mateix casino, doncs això és una mica el que fa aquesta generació, no? Comença amb una premsa, si el Poble Català tenia 8.000, l'Avançada de Tarragona devia tenir 700, 500, em sembla que diu 500 en algun moment, si no recordo malament, però per tant formava part de tota una militància, no? I d'uns nuclis molt, que moltes vegades ho feien tot ells i que tenien, però que això doncs mica en mica sí que camina cap a una certa professionalització, i evidentment, com he dit, Claudi Ametlla doncs, acabarà sent un destacat home de premsa, Romà Jori, doncs, també Màrius Aguilar, doncs, amb les bombetes d'en Piqui Pont, doncs, també farà
la seva petita posició, i Rovira i Virgili sempre treballant, fundant diaris, editorialista i tal, també acabarà podent professionalitzar-se, però la llarga marxa cap a la professionalització no arribarà fins a finals, fins a mitjans dels 20-30. Sí, hola. Sí? Bueno, gràcies a tots dos. Jo he après moltíssim de vosaltres, com que sóc una mica un cuerpo extraño en aquesta reunió. Us volia fer una pregunta, de fet. Vosaltres, crec que has estat tu, Joan, que has parlat de l'afinitat espiritual que se sentia en França, no? I has fet aquesta relació entre el noucentisme, el mediterranisme, etcètera, etcètera. Jo no he llegit, òbviament, tant com vosaltres sobre aquests temes, però em dona la impressió de que en aquestes crítiques a la posició alemanya i aquesta admiració per França i tot el que representa, hi ha una mena de posada al dia de la vella partició i conflicte quasi romàntic entre el nord i el sud. No? És una manera de reenactment, no? de la querella entre el nord i el sud, d'aquesta Alemanya bàrbara, d'aquests troglodites primitius, salvatges, que destrueixen justament, entre altres coses, les catedrals gòtiques, catedrals que creien que eren del seu estil nacional i que s'acabaven de donar compte de que seu no en tenien res, sinó que eren franceses, nada más y nada menos, i justament el destruir, i entre altres la catedral de Reims, on que era el lloc on es feia la cerimònia de sacralització del rei de França, etcètera, etcètera. No? Aquests alemanys, per tant, bàrbars, no? Estan contraposats a aquesta civilització que representa França. Molt abans de guanyar, entre cometes, la guerra, França és el vencedor moral de la guerra, perquè és el representant de la civilització, el representant de la bellesa, el representant de tots els valors, inclús estètics. No? Llavors, fiquem això dins d'aquesta revisió de les geografies romàntiques del nord contra el sud, o és una mica com una revenja, no? La revenja del sud contra el nord, el fet de que aquests valors mediterranis, noucentistes, o bé dels felibris i tot el que estava passant en aquells moments, tinguin aquesta, guanyin, en certa forma, i guanyin la batalla moral, no?, i la batalla estètica contra aquests bàrbars que l'únic que fan és destruir aquest bressol de la civilització que seria França i, per extensió, la França mediterrània, de fet, no? Perquè no estan parlant de cap altra França, és la França mediterrània, i sempre surt això. Llavors, doncs, vosaltres què creieu? Bueno, vull dir, igual això és un... No, n'has fet una síntesi magnífica. Jo, sempre que puc, insisteixo en aquest caràcter noucentista també de la francofília, perquè moltes vegades, clar, com que l'Eugeni d'Ors, el que para del noucentisme, diu que la guerra mundial és una guerra civil europea i que ell aposta per Europa i no per França ni per Alemanya, s'ha tendit a parlar del noucentisme com a neutralisme, però és que els seus seguidors no el segueixen en aquesta guerra. O si el segueixen, com serà el cas de Romà Jori, signant del manifest de la Unitat Moral d'Europa, després serà un francòfil total i absolut, el títol del qual he manllevat per aquesta afinitat espiritual. És un títol d'un article seu en el qual, a més, parla del llaç en Provença i parla
Bé, és que va a tota la mitologia provençal i a tota aquesta unió doncs, de Catalunya i la Provença, i a més amb aquest caràcter, com deies, evidentment del nord contra el sud, molt propi d'un noucentisme que es posava al davant d'un modernisme o combatia el modernisme d'influències centroeuropees, nòrdiques, nord-europees. Per tant, em sembla que tot lliga i que és molt, molt preceptiu recordar-ho. Moltes vegades, no tots els homes d'Ibèria, per exemple, en el cas d'Ibèria, eren noucentistes, ni de bon tros, però sí que un Carné, un López Picó, per exemple, seran destacadíssims col·laboradors externs i dins de la pròpia redacció, un Junoy, per exemple, absolutament també influenciat per les pròpies lectures doncs, noucentistes. Sembla molt, molt, molt ben vist i molt encertat l'aportació. Sí, a veure, sí, tota la raó, i més plantejaré el següent, és a dir, el discurs francòfil fa tota una defensa del discurs de la llatinitat, no? I aleshores això s'ha de vincular una mica a la idea del que havia estat l'antic imperi romà, i l'imperi romà identificant, no en aquest sentit com un imperi agressiu, allò militaritzat, etc., tot i que sempre tenim la imatge de les legions romanes, sinó sobretot el fet de que l'imperi romà és un imperi urbà, connectat per una xarxa de carreteres, evidentment per la seva època. Però vull dir, la idea és aquesta, és a dir, l'urbanisme, la civilització, entès la civilització com quivitas, ciutat, etc., tota la civilització és ciutadana, és àmbit urbà enfront del món rural, enfront dels bàrbars del nord que representen allò, la barbària militaritzada, allò, la horda, no? Títol d'una obra també de Blasco Ibáñez, tot i que es refereix a un altre aspecte, però bueno, vull dir que aniria en aquest sentit, no? I d'aquesta manera també ens serviria per fer la divisió que es fa constantment durant tota la Primera Guerra Mundial entre els imperis bons i els imperis malos. No? Aleshores, en aquest sentit, els imperis cívics, no? Urbans, civilitzadors, d'unitat moral, és el que es porta. Aleshores, clar, això, el que passa és que és el que succeeix, és a dir, tot i que Eugeni d'Ors, a partir de les excavacions d'Empúries i tot aquest entrellat arqueològic li serveix per recuperar, per dir que la civilitat és la recuperació de l'antic món clàssic, la Grècia clàssica, allò, la Roma urbana, no? Tant si són germanòfils aquí com si són aliadòfils, tots veuen del mateix, és a dir, aquesta seria una de les paradoxes. En el fons, vull dir, la germanofília, suposo que heu notat que estic refredat, la germanofília catalana és una germanofília que no renuncia tampoc al discurs civilista, de cap de les maneres. És a dir, hi ha intel·lectuals, professors d'universitat, ostres, el Pere Borgi Impera és un germanòfil reconegudíssim, vull dir, i no se n'amaga. I de fet, hi ha també el Montoliu, com diu ell, però també allò, la família Tallada, etc. Vull dir, surt allò, una publicació que me la va regalar ell, Los amigos, l'amistat hispano-germana, aquell llibre és monumental. Vull dir, surten tota una sèrie de personatges que són personatges del món universitari, del món cultural, no? I que defensen aquesta idea de civilitat i que està connectada amb el tema de la llatinitat. És a dir, és molt semblant a la llatinitat, tot sense utilitzar el nom, no? Però vull dir que tots venen del mateix. És a dir, el món bàrbar i el món civilitzat, el món bàrbar del nord, etc., és una construcció de l'aliadofília. La germanofília el que fa és... no fer una distinció entre bàrbars i no bàrbars, sinó que diu, el tanto, que de civilitzats nosaltres ho som tant com tots vosaltres. D'aquí també una mica aquesta situació de per què en un moment donat un és estitjat de germanòfil quan en realitat no està dient coses tan diferents, no? En aquest aspecte de les que està dient un francòfil, no? I a la societat catalana... La tercera via en un moment donat intenta sorgir, no? Amb el tema dels Amics d'Europa, etc., no?
i el que passa és que queda com molt allò constrenyida pel que seria els discursos durs de germanòfils i aliadòfils, però bueno, que en essència ve d'allò de la recuperació del món clàssic, de la identitat, i que en certa mesura també els moviments feixistes dels anys 20 els recuperaran, bueno, en seran continuadors, no? Vull dir... Hauríem d'anar acabant perquè si no el Josep, però un incís, perquè estic completament d'acord amb el que heu dit, però tampoc hauríem d'oblidar que algú com Enric Prat de la Riba precisament no era francòfil, era més aviat germanòfil. Sí, sí, sí. Vull dir que sempre amb el que tu s'ha explicat, que a vegades els germanòfils i els francòfils tampoc eren tan diferents. No. Si no hi ha més preguntes, donaríem aquesta part per acabada i en Josep Contreras farà la darrera ponent.